Defensar el medi ambient no és una opció, és una autèntica obligació si volem que les noves generacions puguen tindre una vida completa i gaudir d'una vida saludable. Defensar el medi ambient serà una de les meves feines prioritàries allà al Parlament Europeu perquè, com se sol dir, no tenim un planeta B. Si destruïm la Terra no tenim una altra opció per a continuar i donar-li un futur a la humanitat. Per això treballaré perquè les polítiques econòmiques i socials siguin sostenibles i perquè el respecte al medi ambient sigui una autèntica prioritat per a les polítiques de la Unió Europea. I en aquesta qüestió hem de treballar per les coses locals, per allò que tenim més a prop, perquè és on podem deixar molt clara la nostra empremta i la nostra voluntat de supervivència. En aquesta qüestió jo treballaré per denunciar les amenaces que sobre la platja de l'Albir n'hi ha en aquests moments per a que continuï sent el que mai hauria d'haver deixat de ser, una platja verge al servei de tots, sostenible, un paisatge agradable i a més un element de la natura important i un valor del qual presumir i conservar. Interpretar un altre repertori, salvar a pams el propi territori, un nou model, un nou poder, per a fer més no renunciar a res.